I diu la senyora Chacón, sembla que ho va dir ahir, referint-se a mi, va dir que jo era un difamador. Domènech me difama. Me difama porque dice que yo aprobé unos desahucios express, que en realidad era para ayudar a la ciudadanía. ¿No? Sap greu, senyora Chacón, jo no la difamo. És vostè que va difamar a la ciutadania d'aquest país, és vostè que va difamar a la gent quan va dir que una persona que no podia pagar el lloguer durant un mes, 2009, una persona que no podia pagar el lloguer un mes, 2009, 2015, una persona que té un contracte de 7 dies i no pot pagar el lloguer d'un mes, segons la senyora Chacón, segons aquest Partit Socialista que diu que ells són el canvi real, era un moroso professional. Això era un insult a la gent, era un insult a les classes populars, era un insult a les classes treballadores, era un insult a la ciutadania. Vostès van difamar a tot el poble, només avançaven els interessos dels de dalt.